retornar els deutes de seguida. Recordar que és difícil aguantar-me, mesurar les paraules, donar les gràcies, demanar perdó. Pensar en els pares d'aquesta persona i de l'altra, saber que m'equivoco, que no es pot ser perfecte, escoltar quan em parlen, dir bon dia i adéu sabent que el temps i la distància no existeixen i l'odi s'evapora tot solet, saber dir prou, saber dir encara, regalar el millor tall, esperar-me una mica. Ser conscient de cada mentida, cada abús, de cada petit robatori que cometo, de l'orgull que imprimeixo en el que escric. Donar les gràcies, demanar perdó, pensar en els pares i agrair les persones que m'aguanten.